Hola a tots i totes i benvinguts. Avui, dijous, també a un nou Fem Esport. Avui, en el programa, anem a parlar, anem a tindre dos parts diferenciades. Per una banda, aprofitem que vam estar també el dissabte en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia per traure també les declaracions a la presidenta de l'Units pel Bàsquet Gandia i aficionats del conjunt gandià sobre la segona fase, sobre l'inici de la segona fase que està a punt de començar, i volem saber l'opinió també tant dels directius com de l'afició de què esperen d'esta segona fase i quina és la il·lusió tan gran de poder aconseguir també l'ascens a la Lliga Le Plata. Per una banda tindrem això i per altra també portarem actualitat d'alguns dels esports del poliesportiu de la nostra comarca. Així pues, avui comença ja Fem Esport. I com dèiem, en esta primera part del programa anem a centrar-nos en l'opinió tant de la directiva de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia com de la seva afició, perquè volíem polsar precisament aquesta opinió sobre la segona fase i també informar-nos de quines són les aspiracions per part de la directiva i per part de l'afició. En primer lloc, la directiva Mònica Nogueroles, presidenta de l'Units pel Bàsquet Gandia, ens comentava, per una banda, que no li havia agradat més el partit del cap de setmana, com ja els havíem informat durant esta setmana, però sobretot ens comenta eixes ganes que tenen de la segona fase i de poder tindre a tots els jugadors que estan lesionats ja de tornada per a disputar a partir del dia 29 la segona fase amb totes les opcions d'aconseguir l'ascens. Sentim les declaracions de Mònica Nogueroles que li treia al nostre company Kevin Marquina. Estamos con Mónica Nogueroles, presidenta del Unix Pelas que Gandía. Bueno, Mónica, tras el mes este sin baloncesto aquí en Gandía, ¿cómo has visto la vuelta de los chicos? Hombre, pues ha notado que hemos estado parados y encima ha sido un partido bronco que se ha pegado mucho y se ha notado que ha habido inactividad, pero de todas maneras también se notaba que no nos jugábamos nada, pero al menos ha estado ahí, lo hemos ganado, que era lo importante. ¿Cómo ves al equipo de cara a la segunda fase? Imagino que también la afición tendrá un papel importante. Hombre, sí, aquí en Gandía la afición siempre es el jugador añadido que tenemos y yo lo veo muy bien. Yo, la verdad es que los entrenes yo que he visto no ha tenido nada que ver con el partido que han hecho y yo creo que vamos a hacer un buen papel. ¿Se ha preparado o se está preparando algo de cara a esa segunda fase por si se adelanta y el Gandía avanza? Sí, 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 sí. Nosotros estamos ya preparándonos, si subimos, para tener acceso a la fase de ascenso y luego ojalá que lleguemos a Le Plata. Y por último, imagino que el tema de las bajas, hoy ha habido dos, más Sergi, el golpe que se ha dado. No, realmente hoy había tres lesionados, ¿eh? Estaba Jovi, estaba Terrades y Andy López, más el golpe de Sergi. Imagino que esto también es importante de cara a los objetivos. Hombre, sí, siempre una lesión no solo te merma el partido, sino luego te merma la calidad de los entrenes. Pero yo espero que luego, con que se vayan recuperando ya, porque Terrades no tenía para mucho, esperemos. Jovi también dentro de nada ya también se recupera. Entonces esperamos que para la fase de ascenso ya estemos todos. Pues nada, Mónica, muchas gracias por atendernos y que vaya todo bien. Y mucha suerte al equipo. Muchas gracias a ti. Estas eran las paraules de Mónica Nogueroles, presidenta de l'Units pel Bàsquet Gandia, pero como dèiem, también volem polsar l'opinió de l'aficionat, de la gent que va al pavelló semana rere semana y que continuará fent-ho de segur en la segona fase, a més de tots aquells aficionats que sumen precisament en esta fase decisiva del gran objectiu de l'Units pel Bàsquet, com és l'ascens. Per tant, Kevin Marquina li treia estes opinions als aficionats de l'Units pel Bàsquet Gandia en el pavelló. Bueno, ¿cómo has visto el partit? Home, pues, ha estat molt emocionant. A última hora l'equip contrari s'ha posat un poc a les piles, però quan nosaltres hem volgut posar-nos també les piles han desbordat. Crec que és un bon partit. S'ha notat aquest paró d'un mes, no?, sense jugar. I a part jo crec que l'afició tiraria de menys vindre al pavelló. Sí, sí, de fet es veuen les grades que estan mitges buides. També nosaltres estem un poc més baixos en moltes baixes de Covid, que és el que tenim ara avui en dia. Però
molt content per l'equip, han fet un gran partit i han estat a la seva altura. I com veus ara l'equip de cara a la segona fase? Perquè no sé si saps, els equips que venen, Llíria, Torrent, els dos de Múrcia, com veus l'equip? Preparat? Jo crec que tenim un equip per a competir en aquesta segona fase que anem a entrar. Jo penso que sí, el que passa és que clar, n'hi ha que veure també els altres equips que estan jugant en aquesta lliga i són potents, són forts. Com has vist el partit? Veient que s'ha començat prou fluix el partit, prou diguem, gris, i al final l'equip ha reaccionat sobretot arrel del segon quart. Home, doncs tenint en compte que el segon quart sempre se mos dona malament, veure que s'ha donat bé, hem viscut l'últim quart gràcies al segon. I com veus tu ara l'equip de cara a la segona fase, tenint en compte els equips que venen, com són els dos de Múrcia, Llíria, Torrent, el mateix Paterna? Pues esperant que els lesionats que tenim estiguin bons, i en això ja tenim prou. Això anava a comentar-te també, perquè avui no està Jovi, Sergi s'ha anat tocat, això pot ser un factor clau, no? Sí, perquè Jovi és molt bon si set jugador, i els altres dos que ens falten avui també, i a l'espera que Sergi no siga res. Tu creus que l'equip està capacitat per a donar aquest pas a l'Ep Plata? Com a mínim per jugar la fase d'ascensi. Vist l'inici, després d'estar pràcticament un mes sense jugar per vacacions, el Covid, el partit aplaçat, com has vist l'equip? Ui, molt nerviós. Falta de serenitat perquè esto ja és molt, com si jugar en la vida, estos dies. I ha sigut un partit molt barrullós, molt... No ha sigut un partit alegre i bonic com s'ha fet el gran dia. Tinguent en compte les baixes que hi havia de Jovi, de Terrades, Sergi, que s'ha pegat el colp i se n'ha anat al vestuari, veus l'equip preparat per a la fase d'ascens? Si jugué com avui, no. Han de jugar amb més serenitat i més vista i més humanitat. Saps què? Un companyerisme, perquè avui este senyor entrenador ha sigut com si fos una batalla campal. I el bàsquet és humanitat, deportivitat, i el que guanya el millor. Tenint en compte els rivals que venen, els dos de Múrcia, Llíria, Torrent, el mateix Paterna, com els veus? Com ho veus? Mal. Perquè en Llíria, se'n va el meu amic, l'entrenador molt amic meu. Sí. Com li dic? Víctor Rubio. Víctor Rubio. I ahí està la cosa... M'agradaria que guanyara aquest dia, però ho és molt malament. I una notícia que els adelantàvem així a Ràdio Gandia i també a FM Esport s'ha fet i ha realitat. Fa unes setmanes nosaltres confirmàvem, abans de l'oficialitat, que Quique Llopis, l'atleta del Club Atletisme Gandia, serà un any més atleta precisament d'aquest equip. El Club Atletisme Gandia el pesa, que este any a més té nou patrocinador. Ahí tenen a Quique Llopis en un dels campionats nacionals d'esta temporada del 2021. Ahí tenen precisament també senyalant la samarreta que defensarà un any més, perquè des del conjunt gandià que dirigeix Toni Puig, s'ha confirmat el que Ràdio Gandia i Telesafor els avançava fa unes setmanes. Quique Llopis, que és la gran base i l'estandard del Club Atletisme Gandia, com dèiem, serà un any més atleta del Club Atletisme Gandia en una temporada en què serà vital entre molts aspectes per la importància d'este any. Per una banda, campionats nacionals i internacionals amb gran participació del Club Atletisme Gandia i en concret de Quique Llopis, i també la importància que tindrà l'atleta de Bellreguard, el velocista dels 60 i 100 metres d'Au Valles, per a intentar aconseguir la permanència del Club Atletisme Gandia en primera divisió nacional, que ja saben que és la categoria de plata de l'atletisme espanyol. Per tant, Quique Llopis, com nosaltres adelantàvem i com ha confirmat el Club Atletisme Gandia, serà com a mínim un any més atleta del Club Atletisme Gandia al PESA,
a pesar de rebre ofertes d'altres clubs de divisió d'honor on, sincerament, li donaven major retribució econòmica, però el seu sentiment pels colors i per la ciutat l'ha fet quedar-se junt a Toni Puig, així, a la nostra ciutat. I el Natació i Esports Gandia està d'enhorabona perquè este cap de setmana aconseguien el campionat autonòmic infantil fins a 5 medalles diferents dels nadadors i nadadores del conjunt gandià. En les imatges tenen recursos d'altres temporades, d'ahir també la gran afluència de gent al pavelló i a la piscina coberta del poliesportiu de Gandia, però este cap de setmana, els dies 15 i 16 de gener, el Natació i Esports Gandia, com dèiem, aconseguia 5 medalles en el campionat autonòmic infantil. En concret, aconseguia les medalles de bronze, dos bronzes de Laia Pérez en 200 i 100 metres esquena. També aconseguia dos medalles de bronze de Raquel Martí en 200 i 100 metres braça i una medalla de bronze també de Wassim Laurari en 400 metres lliures. També aconseguia una meritòria quarta plaça Alba Hidalgo en els 400 metres lliures. Hem de tindre en compte la dificultat que té això també per als nadadors i nadadores del Natació i Esports Gandia, perquè les competicions, en concret la d'este cap de setmana a Elx, és en una piscina reglamentària de 50 metres, una piscina olímpica, cosa que no tenen en les instal·lacions del poliesportiu de Gandia, i per tant els entrenaments els han de fer en una piscina de 25 metres adaptant l'entrenament a esta distància, i després les competicions les fan, com sol ser habitual, en les piscines de 50 metres, les piscines olímpiques i homologades, que són les pròpies d'aquest tipus de competició. Per tant, la dificultat per als nadadors i nadadores del Natació i Esports Gandia sempre és major, i per tant el mèrit d'aconseguir aquestes 5 medalles en el campionat autonòmic infantil té més mèrit encara. Ara, els nadadors i les nadadores del Natació i Esports Gandia ja estan preparant-se per a la Copa de Clubs que tindrà lloc en les properes setmanes. I fins ací un nou Fem Esport, avui amb eixa opinió tant de la directiva com dels aficionats de l'Unix pel Bàsquet Gandia, més de l'última hora de l'atletisme i la natació. Demà tornarem amb la prèvia de tot el que ocorrega este cap de setmana, amb l'últim partit de l'Unix pel Bàsquet en la primera fase. Hi ha un partit de poca rellevància sols per a saber si seran líders d'esta primera classificació. També amb els partits de regional preferent del Club de Futbol Gandia, del Club Esportiu La Font i també de la Unió Esportiva Tavernes de la Valldigna, i de tot el que ocorrega el cap de setmana a nivell esportiu. Demà tornem així, a Fem Esport.